Catalunya que sempre ha sigut necessari tots els anys, tots els 25 d'abril, però enguany hem de dir que sense finançament no hi ha autogovern. I el que està passant és que estan retallant-nos tots els nostres drets socials, tots els nostres drets laborals, els serveis públics, i tot això, entre altres moltes coses, perquè no tenim un finançament suficient i digne per al País Valencià. Per això hem de reivindicar que se'ns pagui el deute històric, que se canvi el model de finançament. Nosaltres ho reivindiquem des d'una perspectiva federal i, sobretot, que s'atenga a les necessitats de la població més vulnerable. I, sobretot, també, una vegada més, enguany com tots els anys, que se respecten els nostres drets com a poble, els nostres drets socials, però també els nostres drets culturals i lingüístics. I volem recordar que, per exemple, avui hem conegut una nova agressió per part de la policia a una persona, a un company, per parlar en valencià. Això és inadmissible en aquests temps, en ple segle XXI, una societat que es diu democràtica. Volem recordar també que fa 20 anys de la mort de l'assassinat de Guillem Agulló i que esta setmana les Corts van presentar una proposició no de llei per a que se li condecorara i per a que se recordara aquest crim, i el Partit Popular es va negar. Per tant, jo crec que aquests motius hi ha més que mai i hem deixat el carrer, com estem així, com tots els anys, tota la gent. Jo crec que a poc anirem aconseguint tot allò que mereixem.